Fem referència a la data del 2 d'octubre. Tenint en compte que es pot preveure que com els darrers anys s'organitzin a la plaça de Sant Jordi del districte actes de caire feixista i totalitari. Des que anteriorment els plens del Consell del Districte ja han manifestat la seva total oposició a l'organització d'aquesta trobada que atempta contra la convivència de Sants Montjuïc. Recordant que fins i tot la Fiscalia de Delictes d'Odi de Barcelona ha arribat a imputar els signadors de l'acte per un delicte de provocació d'odi, de violència i discriminació i per un altre d'injúries greus contra institucions de l'Estat, preguntem, quines mesures pensa prendre el govern del districte per evitar que es repeteixi l'acte feixista que s'organitza els darrers 12 d'octubre a la plaça Sant Jordi? Per part del govern? Sí, quines mesures? aquesta la responc jo amb la meva condició de jurista per comunicar-li que lamentablement l'Ajuntament del districte no té competències en aquesta àrea. Quan es produeix una manifestació, els convocants el que fan és comunicar la manifestació a la Generalitat, en aquest cas al Departament d'Interior, i és el Departament d'Interior que, d'acord amb la llei de seguretat ciutadana i també amb la Constitució i les altres lleis que concorren a la llei de, per exemple, de reunió, si es donen els supòsits, pot prohibir la manifestació o recomanar canvis al recorregut, etc. A nosaltres aquesta ens comunica quan la decisió que es prengui. Per això li dic que això és una interpretació que, en quant a les mesures que corresponen a la Generalitat. Una altra cosa és expressar l'oposició a aquest acte. Això, de fet, si es fes una proposta de manifestació en aquest sentit, de restitut posar, que com a govern nosaltres presentaríem és que en aquest cas tots els sistemes que vostè repertoria, em sembla que és el general, no tinc els elements que sí, aquesta sí que concret, però hi ha elements antecedents que indiquen que hem pensat i que un dia si delicte això fa dir vostès, una altra persona de la Fiscalia de qualsevol correctament, hi ha correspon a la comissaria per reconeixement i en funció d'això es podria actuar. Bé, el que passa és que cada any s'ha fet la pregunta i la resposta és la mateixa. Entenem que hi ha qüestions legals, però també des del districte la pregunta que s'hagués de fer, o sigui, s'ha fet el que s'ha fet cada any, o sigui, res de fet. És que la resposta de la llei no és de nosaltres, la resposta no pot ser una altra. Nosaltres no tenim competències per intervenir, no podem prohibir un acte. L'estat de dret això, hi ha jutges, hi ha autoritats que són les competents i per tant, evidentment, el que no podem fer nosaltres és prohibir una manifestació que està convocada i que l'autoritat corresponent, que no som nosaltres, és la que fa l'examen de si és legal o no. Evidentment, en relació a aquesta manifestació o la qualsevol manifestació que es convoqui per qualsevol altre col·lectiu, seria molt perillós realment que entréssim en aquesta senda de prohibir actes quan no tenim competències, no es pot fer legalment. Per tant, no sé per què m'estranya que no s'entén de llei en aquest punt i que no prohibim alguna cosa que no podem prohibir. I és normal que en els anteriors governs hi hagi respost en el mateix sentit perquè en aquest sentit, fins que no es canviï, la llei és la que és. Bé, doncs, amb aquesta resposta passaríem a la darrera part d'aquest plenari, que és la resposta per dues declaracions institucionals.